Som l'Adrià, la Lucía, el Pedro, el Sergi, el Marc i jo, la Clàudia, i representem el 6è de l'Escola Oms i la Prat, que està a Manresa, al Bages de la Catalunya Central. Aquest any, els nostres professors, durant el primer trimestre, van voler fer una cosa nova. Van voler englobar tot el que faríem durant el primer trimestre de Medi en un sol projecte, el projecte de l'Hospital General de Manresa, que és un dels hospitals més importants del Bages i, per sort, el tenim molt a prop de la nostra escola i vam voler fer aquest projecte. Vam estudiar una mica la seva història, els seus serveis, etc. I també vam fer una visita guiada, on vam poder comprovar que vist des de dintre és molt més gran que vist des de fora. El primer tema que vam tractar sobre l'Hospital General va ser el càncer i la cèl·lula. Ens van explicar el cas de la Catalina, una noia de 38 anys amb un càncer de pit. Llavors vam començar a aprendre més coses sobre la cèl·lula, les seves parts, les seves característiques, les diferències entre una cèl·lula animal i una vegetal, com s'agrupen els teixits, els diferents tipus de cèl·lules, les neurones, les cèl·lules òssies. A més, els professors ens van fer una pàgina on hi havia més informació sobre el càncer i la cèl·lula, de la qual la informació l'havien extret d'un llibre que es diu Què és el càncer i com i per què no li hem de tenir por, de Salvador Masip. L'últim treball que vam fer sobre el càncer i la cèl·lula va ser una exposició oral, on havíem de respondre a una sèrie de preguntes que ens havíem preparat. Ens vam organitzar, ens vam repartir la feina i finalment vam exposar davant dels companys. Però ens vam quedar amb ganes de saber més, de conèixer en primera persona l'experiència de què és un càncer i per què no li hem de tenir por, dels factors positius que incideixen en la curació del càncer, De valorar la relació entre emocions positives durant la curació del càncer, d'aprendre a utilitzar l'entrevista per aconseguir més informació sobre el càncer. Vam decidir fer unes entrevistes, on el primer pas per fer-les era decidir a qui les faríem. Al principi ja teníem una mica clar qui les faríem. Per una banda, als metges i per l'altra, als malalts. Finalment vam entrevistar a oncòlogues, investigadores, malalts i exmalalts de càncer. Després vam començar a preparar les preguntes. Primer ho vam fer individualment i després ho vam fer col·lectivament i ho vam posar en comú i van quedar 6 qüestionaris per les 6 persones que entrevistaríem. Vam acabar de retocar i col·locar les preguntes i quan ja pensàvem que ho teníem tot fet, els nostres professors van dir que faltava el seu permís per poder-nos entrevistar. I nosaltres vam fer una carta, els hi vam enviar i per sort tots van donar el seu permís. Quan faltava poc per fer les entrevistes, tots els integrants del grup ens vam reunir i vam decidir qui portaria càmera de fotos, qui portaria un aparell per enregistrar les preguntes i les respostes i qui portaria papers i bolis per si la persona que entrevistàvem no volia que l'enregistréssim. Aquestes són les 6 persones que vam entrevistar, entre elles 2 oncòlogues, una investigadora, 2 exmalalts i un malalt. El 21 de novembre anem a l'Hospital General i entrevistem a les 2 oncòlogues, a la Montse Domènech i a la Sílvia Catot, i a la investigadora, la Mireia Burquet. Llavors, el 29 de novembre vam anar a casa de la Paquita Ramírez, una de les 2 exmalaltes del càncer, per fer-li l'entrevista. I llavors, les últimes 2 persones que queden van anar a la nostra escola per poder-les entrevistar. El 22 de novembre va venir a la nostra escola el Carlos Martín, que és un noi que en aquell moment estava en ple tractament per curar-se un càncer de testicles. I llavors, el 4 de desembre, va venir la Sònia Garcia, que és l'altra exmalalta del càncer. Després d'haver fet totes les entrevistes, les havíem de transcriure. Per qui no ho sàpiga, transcriure alguna cosa
és anar escoltant l'àudio i escrivint tot el que sentíem. Nosaltres ho vam fer amb un Google Docs perquè així podíem anar treballant diversos alhora. Quan vam acabar de transcriure totes les entrevistes, vam pensar un títol i un tancament per a cada una d'elles. Finalment, quan tot això ja ho teníem fet, vam agafar totes les entrevistes i vam fer un mural al passadís de sisè de l'escola. Després d'aquestes entrevistes vam aprendre moltes coses. Per exemple, que els tractaments havien evolucionat moltíssim de com eren abans i ara molta més gent amb càncer es cura. Que el càncer no s'encomana. Si per exemple jo tinc un càncer i toco una persona que no en té, no li encomanaré. Que quan una persona té un càncer no es passa mesos i mesos dins d'un hospital, sinó que puntualment va a l'hospital, es fa el tractament, però després torna a casa amb la seva família i els seus amics. El més important per morir el càncer és la prevenció. Una altra cosa que vam aprendre és que hi ha coses que afavoreixen tenir càncer, com fumar, l'alcohol, la contaminació, les radiacions i l'estrès. I hi ha uns altres que no n'afavoreixen. Fer esport, ficar-se crema solar i portar una dieta saludable. El tracte del personal sanitari, metges i infermers és bàsic per donar confiança i seguretat al pacient. També és molt important aconseguir tot el màxim d'informació per donar-li més tranquil·litat al pacient. Una actitud positiva i lluitadora és bàsica per la seguretat d'un mateix i això provoca uns altres efectes positius. Que es curi més ràpid, que la supervius més, o sigui que la supervivència és més llarga i que el teu cos recibeixi millor el tractament que t'hagin donat els metges. Una altra cosa que també és molt bona és estar amb els amics i la família perquè et donin suport i perquè no et vegis enfonsant mica en mica. Passar per una experiència crítica com és un càncer et fa aprendre a valorar el que és realment important. Ja no t'estàs de capritxets, vull allò altre. No, aprens a valorar el que és realment important. I una altra cosa que hem après és que l'entrevista és un mètode molt útil per extreure informació verbal. Aquesta foto simbolitza una mica el que ens va passar a nosaltres. Com veiem en aquesta foto es pot veure una porta que s'està tancant. El que ens va passar a nosaltres va ser que quan estàvem a punt d'acabar el projecte ens vam assabentar que hi havia un projecte per construir el nou hospital de dia d'oncologia. Vam pensar que era una molt bona oportunitat i ens vam posar en marxa per col·laborar-hi. Tant nosaltres com els companys de cinquè vam començar a fer unes manualitats i una paradeta solidària per recaptar diners i donar-los a l'hospital. Vam fer punts de llibres amb aquarel·les, cartolines amb arbres de Nadal i bous de serpentines. I finalment ho vam difundir per les xarxes socials. La paradeta va ser tot un èxit. El dia que la vam obrir 2 cops, a la 1 i a les 5. Va venir moltíssima gent i quasi bé vam vendre totes les manualitats que teníem. Al final vam aconseguir recollir un total de més de 400 euros. Vam poder anar a l'hospital on els van fer entrega de tots els diners que havien recollit a la paradeta solidària. Allà ens vam explicar tot el que havia passat, tot el procés que havia passat fins ara. Pensem que va ser un final molt bonic per tot aquest tema. Res d'això hauria sigut possible sense la col·laboració de Montse Domènech, cap d'oncologia de l'Hospital General, per haver posat en contacte amb tots els entrevistats. Paquita, Sílvia, Mireia, Carlos, Sòria, per haver-se deixat entrevistar i haver respost totes les preguntes tan íntimes que els vam fer. I per últim, a totes les famílies del Poder i de Prat per haver col·laborat amb la paradeta solidària. Ara sí, vam tancar la porta d'aquest projecte. Moltes Moltes gràcies per la vostra atenció.